Benvinguts de nou a Copèrnic. Una setmana més tornem a ser aquí preparats per acompanyar-vos en el fabulós món de la ciència a través de reportatges, entrevistes i experiments. Què? Us hi apunteu, no? Vinga, que avui navegarem pel mar Mediterrani per conèixer les seves peculiars característiques. Vaja, per saber per què és tan especial. I és que es tracta d'un mar que banya el litoral d'un total de 18 països ben diversos. Tant que el Mediterrani és un dels mars que abarca més llengües diferents. I precisament de llengües parlarem també avui. En concret, visitarem la Casa de les Llengües Linguamont, un organisme de la Generalitat que ens permetrà apropar-nos a les llengües de tot el món per conèixer la seva riquesa i per entendre que la diversitat lingüística és molt important. I si hi ha llengües i idiomes diferents, és perquè en un punt de la nostra història els homes vam ser capaços de crear sons i desenvolupar la veu humana. Un fet que ara ens pot semblar d'allò més normal, però que en el seu moment va significar tot un procés evolutiu molt complex. Ja veieu, doncs, que avui tenim un Copèrnic molt comunicatiu. Per tant, ha arribat el moment que jo pari de parlar per donar pas a tots aquests reportatges. Vinga, va, comencem! Segurament poques coses caldrà explicar-vos sobre el mar Mediterrani, que tan important és per Catalunya i tan conegut per tots nosaltres. Normalment, quan parlem estrictament de mar, definim aquells que tenen unes fronteres clarament marcades. En cas contrari, parlaríem d'oceans. I pel que fa a la Mediterrània, és molt evident. Es tracta d'un mar que se situa dins el que s'anomena la regió mediterrània i queda envoltada pel sud d'Europa, l'Orient Mitjà i el nord d'Àfrica. Només té comunicació directa per l'estret de Gibraltar, amb una obertura de 12 quilòmetres d'amplada. El seu nom prové del llatí Mar Mediterraneum, que significa una mar entre terres, cosa que defineix molt bé la Mediterrània. En grec se l'anomenava Mesogeigos Thalassa, que ve a significar el mateix, i per altra banda, els romans li deien Mare Nostrum, el nostre mar, ja que pràcticament havien colonitzat tot el seu voltant. La Mediterrània es va formar a partir del primitiu mar Tetis. De fet, aquest mar se situava entre el nord d'Àfrica i el que ara és Europa, però era molt més extens. Degut a processos de moviments tectònics, la placa africana es va anar apropant a l'europea fins a ajuntar-s'hi. En alguns moments, fa ara uns 5 milions d'anys, la Mediterrània s'havia convertit en poc més que un conjunt de llacs tancats, però posteriorment l'estret de Gibraltar es va tornar a omplir i l'Atlàntic va tornar a portar-hi aigua fins a formar el que avui dia és la Mediterrània. En aquest sentit, el fet que la Mediterrània sigui un mar gairebé del tot tancat li dona unes característiques diferents. Per exemple, és un mar més salí que no pas als oceans, ja que hi ha més evaporació d'aigua per l'acció del sol que no pas aportació de pluges o dels rius. També és característic de la Mediterrània el fet que no té marees. Si ens hi fixem bé, a Galícia o Portugal, el mar puja i baixa perquè es troben a l'Atlàntic, però nosaltres, com que estem en un mar més petit i més tancat, la influència de la lluna gairebé no es percep. I, per altra banda, les propietats que té aquesta mar juntament amb la seva climatologia fan que la vida que s'hi desenvolupa sigui molt característica, tant dins com fora de l'aigua. En aquest sentit, el clima i les plantes mediterrànies han pres una rellevància tan gran a nivell mundial que han servit per anomenar climes similars en altres indrets del món. Així, per exemple, a Austràlia, Sud-àfrica, Xile o Califòrnia trobem altres mostres del clima mediterrani amb temperatures similars i vegetació de característiques semblants. També cal remarcar que el Mediterrani té una gran riquesa a nivell de fauna, tant terrestre com marina. Entre els mamífers marins destaca la presència d'alguns cetacis molt emblemàtics, com ara l'orca, els dofins molars i llistats o la foca monja, que se la pot trobar en alguns illots del sud de la Mediterrània i que està en risc d'extinció. I, finalment, en el mar Mediterrani ressalten les praderies de Posidònia, una planta que forma mantes extenses en els fons sorrencs i que fan sostenible la vida, ja que donen refugi a moltes espècies de peixos, crustacis i altres invertebrats que s'hi alimenten. Diferents característiques molt particulars que fan del mar Mediterrani una zona molt característica de la nostra terra. Linguamont, Casa de les Llengües, és un organisme de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona creat l'any 2005.
un organisme que té com a objectiu principal acostar totes les llengües del món als ciutadans. Per això, la Casa de les Llengües s'instal·larà properament a Can Ricard, on es crearà el primer centre del món dedicat a promoure el patrimoni lingüístic de la humanitat. Un centre que neix des de la llengua catalana i que acollirà les 6.000 llengües que es parlen actualment al nostre planeta. Aquesta fàbrica va ser un motor de creació de riquesa, de llocs de treball, d'innovació, un lloc capdavanter cap a l'any 1850. I a mi m'agrada dir que Can Ricard no tanca en temps de crisi. I d'aquí poc temps, d'aquí uns anys, obrirà novament les seves portes com a fàbrica mundial de les llengües. Una fàbrica d'innovació al voltant de la diversitat lingüística, de creació de llocs de feina, de creació de riquesa, perquè les llengües són riquesa. Serà així com l'antiga fàbrica de Can Ricard, ubicada al Poble Nou, es convertirà en la seu de Linguamont, Casa de les Llengües, una nau de 7.000 metres quadrats que permetrà convertir un somni en realitat. Linguamont Casa de les Llengües va ser una idea que va néixer a Londres. Es deia The World of Language, és a dir, el món del llenguatge. I consistia en un projecte liderat pel British Council de construir a la vora del Tàmesi, davant del Parlament britànic, un museu de la ciència dedicat a explicar què és el miracle del llenguatge. Aquell projecte no es va arribar a dur a terme, però el seu promotor, el lingüista David Crystal, va venir aquí al Fòrum 2004 i va dir el següent: jo puc portar, deia David Crystal, la meva filla a qualsevol ciutat mitjana o gran del món i li puc mostrar un museu de la ciència, un museu del tèxtil, el museu de la ciutat, el museu de la indústria, el museu de la tecnologia, de l'art contemporani, de gairebé tot allò que ha fet la gent. Però, en canvi, a cap d'aquestes ciutats petites o grans o mitjanes del món puc portar la meva filla a veure què ha estat l'aventura humana del llenguatge. I es va demanar quina serà la primera ciutat, quin el primer país i quina la primera llengua. Per què no Barcelona? Per què no Catalunya? Per què no la llengua catalana? Linguamont vol contribuir a fer de Catalunya un referent internacional en la gestió del multilingüisme de les societats i les noves tecnologies. És per això que treballen en 3 grans línies d'actuació, concretament en difondre els valors de la diversitat lingüística, en potenciar el multilingüisme en les noves tecnologies i en la relació entre llengües i economia. Aprofitar l'expertesa, la sensibilitat de Catalunya cap a la pròpia diversitat, perquè des del català, precisament perquè estimem la nostra llengua i sabem el que ens costa mantenir-la viva, per la mateixa raó estimem i valorem totes i cada una de les altres llengües del planeta. I estem acostumats a gestionar la diversitat. I sabem que això és un valor. I aquesta expertesa, aquesta sensibilitat, aquest coneixement que tenim aquí a Catalunya, se pot convertir en competitivitat i en convertir aquesta nació, aquesta capital, en una capital mundial del multilingüisme en el món i a ser més competitius. Actualment es calcula que en tot el món es parlen aproximadament unes 6.000 llengües diferents. Les llengües africanes i asiàtiques representen al voltant del 32% en cada continent. Les del continent americà, el 15%, i les del Pacífic, un 18%. En canvi, a Europa només acollim el 3% de les llengües mundials. I segons la UNESCO, gairebé la meitat de les 6.000 llengües del món estan en perill de desaparició. En el planeta avui hi ha unes 6.000 llengües, més o menys. Aproximadament la meitat es pot considerar que estan en un perill, però el que sempre hi haurà serà un planeta divers lingüísticament. La Terra, el món, és ric perquè és divers i perquè és divers en les seves llengües. Que ningú pensi que el món es reduirà a 1, 2, 3 o 10 grans llengües. No és veritat. El món és i serà multilingüe i nosaltres serem multilingües. En una societat digital tan intercomunicada, on la facilitat de difondre les nostres dades o de conèixer les altres o de tenir tota la cultura del món al nostre ordinador és tal que fa que les llengües siguin un dels grans temes emergents del segle XXI. I el món haurà de gestionar, entenc que positivament, la seva pròpia diversitat. Cal estar preparats per un món multilingüe. I un exemple ben clar és el fet que el català, parlat per poc més de 9 milions de persones en tot el món, serà la llengua impulsora d'un centre cultural únic i singular com la Casa de les Llengües. La llengua catalana juga un paper singular en el món. A vegades es diu que és la més petita de les grans i la més gran de les petites. Està bé, és una bona definició. El català pot jugar un paper, precisament per això,
molt important en el món. De fet, és una llengua d'una enorme vitalitat social, per exemple, en el món d'internet. La Viquipèdia en català ha superat les 200.000 entrades fa 15 dies. És la setena llengua en els blogs. Té un dinamisme extraordinari, molt superior a la seva presència demogràfica en el món. I el més important, ha estat capaç de crear la Casa de les Llengües, aquí a Catalunya, de manera que una llengua parlada per 10 milions de persones dedica un centre a les 6.000 llengües del món, als 8.000 milions de persones del planeta, i fa que una llengua, diguem-ne, perifèrica demogràficament, sigui central socialment i mediàticament en el món. Finalment, cal destacar que Linguamont, Casa de les Llengües, obrirà les seves portes a Can Ricard d'aquí a 2 o 3 anys. No obstant això, actualment ja hi ha una Casa de les Llengües digital, al portal www.linguamont.cat, on es pot trobar informació de cadascuna de les llengües que es parlen al nostre planeta i que ofereix tot tipus d'aplicacions per conèixer i entendre millor la importància de la diversitat lingüística. Ja veieu que al nostre planeta hi ha una gran diversitat de llengües que permeten comunicar-nos. I una de les formes més usuals per fer-ho, tant per animals com per humans, és a través de l'emissió de sons, ja sigui per alertar d'un perill, com a reclam sexual o bé per establir vincles emocionals i socials. La veu humana. Heu notat la diferència que hi ha entre els diferents sons emesos pels animals i pels humans? Hi ha un salt evolutiu considerable, una diferència molt marcada que ha situat l'ésser humà al capdavant pel que fa a la capacitat de comunicació d'idees i de fets realment complexos. Però com s'ha pogut arribar fins aquí? De ben segur que alguna vegada o altra us heu ennuegat menjant. Doncs bé, bàsicament el que us ha passat és que una mica de menjar o de beguda, en comptes d'anar cap a l'estómac, se n'ha anat cap a les vies respiratòries. És una sensació molt desagradable i a la vegada perillosa. Però el fet és que els humans som els únics mamífers que tenim aquest problema. És el preu que s'ha de pagar per poder parlar. Implica unes modificacions en el sistema fonador que té els seus efectes col·laterals. En tots els mamífers, la laringe, que és el tub que ve dels pulmons, passa pel coll i arriba fins a les fosses nasals. Això permet que l'aire que s'inspira pugui anar cap als pulmons sense entrebancs. Per altra banda, el menjar no pot de cap manera obstruir aquest conducte perquè està aïllat. Però a mesura que els primats van anar evolucionant cap als humans, la laringe va anar baixant fins a situar-se en la posició actual per tal de poder ampliar la gamma de sons que podem emetre. I aquesta evolució morfològica va permetre l'evolució de la parla fins als nivells actuals. A canvi d'això, els conductes de l'aire i del menjar es creuen i és gràcies a una vàlvula anomenada epiglotis que l'aire i el menjar es poden distribuir correctament. Així doncs, amb la laringe situada més avall, la caixa de ressonància de la veu es feia més gran. A més, un lligament que travessava la laringe es va anar modificant per formar unes membranes que es podien moure i fins i tot vibrar, les que coneixem com a cordes vocals i que ens permeten emetre sons en diferents freqüències. Segurament us deveu estar preguntant que per què es van donar tots aquests canvis tan complexos. Doncs bé, cal tenir en compte que el creixement del cervell humà va permetre a l'home poder classificar la naturalesa en símbols. I l'evolució del cervell va arribar també amb l'evolució de la parla, que mica en mica va permetre comunicar-nos. Una vegada vam tenir la base de la producció de sons per al llenguatge, diferents elements morfològics i estructurals van permetre fer variacions sobre aquests sons. Així, la posició de la llengua i dels llavis o la forma de fer sortir l'aire fan que apareguin els diferents tipus de sons. Ara bé, el més curiós del cas és que no tots els humans tenen la mateixa fonètica. Alguns sons són comuns per a tots, però d'altres són molt particulars, i això ho podem veure clarament quan comparem l'accent i les formes de parlar de diferents llengües, com per exemple l'anglès, el castellà i el català. Uns exemples serien la vocal neutra del català, que no existeix en castellà, o la jota castellana, que no existeix en català. La manera d'articular els sons s'aprèn de molt petit i per això, quan ens anem fent grans, és més difícil d'aprendre sons que no hem adquirit durant la primera infància.
Josep Enric Llevot va estudiar ciències físiques i posteriorment va desplaçar-se a Alemanya amb una beca per treballar sobre temes relacionats amb la detecció de recursos naturals mitjançant mesures de satèl·lit. Aleshores, va tornar a Barcelona per desenvolupar la seva tesi doctoral a la Universitat Autònoma. I des d'aleshores, Llevot ha anat compaginant la seva tasca de recerca amb la docència i la divulgació científica. La física té una posició d'anàlisi de la problemàtica i, per tant, de donar suport a mesures que serveixen per entendre el procés de canvi climàtic que hi és. Inicialment, en el seu moment, es varen constatar les bandes d'absorció dels gasos amb efecte d'hivernacle de la radiació terrestre i, per tant, que vol dir que si n'hi ha més, vol dir que s'absorbeix més energia i, per tant, s'escalfa l'atmosfera. Per tant, això són mesures essencialment físiques. La constatació que aquests gasos estan augmentant a l'atmosfera també es fa via directa d'uns instruments o via indirecta a través de satèl·lits, en els quals els processos físics també hi són presents. El determinar si aquests gasos amb efecte d'hivernacle són d'origen, diríem, natural o d'origen propiciat per l'activitat humana, es fan unes anàlisis isotòpiques i aleshores es veu que una fracció d'aquests gasos són d'activitat humana. I després, en un altre àmbit de coses, la física també ajuda a intentar preveure com aniran aquests canvis en el futur a través de l'anàlisi de com funciona l'atmosfera, com funcionen els mars, és el que es diuen els models. El panorama jo crec que és preocupant. És preocupant no perquè sabem amb certesa què esdevindrà en el futur des del punt de vista climàtic, ni dintre de 10 anys, ni dintre de 20, ni dintre de 50 anys, sinó perquè totes les projeccions de com podria arribar a ser aquest futur no són tranquil·litzadores. És a dir, no hi ha cap projecció que ens digui que les coses evolucionaran d'una manera molt normal. Hem d'afrontar amb un termini mitjà la substitució, diríem, del mapa energètic tal com el coneixem actualment a un altre que produeixi impactes inferiors sobre el medi ambient. Estic dient el tema dels combustibles fòssils. La repercussió dels combustibles fòssils no només és pel tema del canvi climàtic, sinó també està per la pròpia seguretat i per la pròpia seguretat de proveïment d'energia de les nostres societats. És a dir, els combustibles fòssils, com que són fòssils, són limitats. No només convé emetre menys, és a dir, per tant, impactar menys en el clima, sinó que convé adaptar-s'hi, perquè el procés de canvi en aquest moment ja és imparable, és a dir, ja no es pot parar. L'únic que es pot aconseguir és que sigui més suau en el futur, diríem, no? Però el canvi hi estem immersos i és inevitable. Les respostes pel que fa a la climatologia no són úniques ni homogènies per tot arreu. El panorama de l'àrea mediterrània és un panorama relativament, diríem, més intens en temes d'escalfament. Les temperatures màximes pujaran més que no pas les temperatures mínimes, ja ho estan fent actualment. La temperatura pujarà potser probablement més que la mitjana mundial, per tant això voldrà dir onades de calor més freqüents, més intenses, no? I sobretot pel que fa a la pluviometria, és a dir, la pluviometria anual pot arribar a disminuir, no sabem quan, però de l'ordre dels models poden dir que cap a finals del segle XXI hi haurà una disminució del 10 o el 15%, fins i tot n'hi ha alguns models que diuen del 20%. Això ens posa un entorn en el qual la disponibilitat d'aigua de boca, per dir-ho d'alguna manera, doncs serà més baixa, no? És a dir, que tindrem menys... Els recursos hídrics potser és el problema més greu que podem tenir amb aquests canvis climatològics, no? La disponibilitat de recursos hídrics, el que passa que hi ha accions que es poden prendre per suplir això, no? Accions que també tenen la seva contrapartida ambiental, no? Per exemple, això ja ha passat a casa nostra, aquí a Catalunya, la instal·lació d'instal·lacions de dessalinització. És una societat que ha de mirar el futur, des del meu punt de vista, en tots els aspectes, amb rigor, i que la ciència pot ajudar a aquest rigor. I no dic que tota la societat, quan miri cap al futur, ha de mirar aspectes científics, no? Però el rigor de la ciència jo crec que s'ha d'aplicar en molts altres aspectes,
de gestió de la nostra societat i que la ciència, amb la seva metodologia, pot ajudar a aquest rigor. Però, en principi, la nostra societat jo la veig des d'un punt de vista, ho hem de mirar i és obligat positiu, diríem. Hem de mirar el futur amb aspecte positiu, que no vol dir necessàriament a vegades sempre optimista, però positiu, sí. Ostres, Pep! Ei, Pep, Què tenim avui aquí? avui aquí farem flames de colors. Caram, i quins colors has portat, Pep? Farem flames de color taronja, Molt bé. flames vermelles i flames verdes, fins i tot. Ostres, precisament el color de les flames va permetre determinar nous elements. Va ser un pas importantíssim amb el tema de descobrir allò que era un element i allò que era un compost. I com ho faràs per fer flames de colors, Pep? Primer de tot, encendrem aquest fogonet d'alcohol. I ara només caldrà ruixar en aquest fogonet amb aquesta dissolució de, en aquest cas, clorur de sodi. Molt bé. Ah, I veiem el sodi de color taronja. molt bé. Jo, molt bé. Què més? Si volem una flama vermella, doncs hi posarem clorur de liti. Uau! Ben Que vermell. xulo. I aquest d'aquí? I aquest potser és el més espectacular perquè sortirà una flama verda, perquè aquí tenim àcid bòric. Que maco! Escolta, Pep, el fonament d'això és un fonament molt complicat, eh? És força complicat. Poder hauríem de buscar algú que ens ho expliqués bé, això, eh? Qui ens ho podria explicar? No sé, pot la Laia? La Laia, i tant, Laia. Ei, Pep! Hola, Laia. Què tal? Laia. Què tal? Què feu avui? Molt bé, mira, estàvem jugant amb flames. Tu poder ens pots explicar això dels colors? Per què passa? I tant, mira. Sabem que la matèria està formada per àtoms Sí? i que els àtoms tenen protons i neutrons. Però al voltant dels àtoms sabem que hi ha els electrons. Però aquests electrons només poden estar en determinats llocs. De manera que quan posem un àtom metàl·lic en contacte amb una flama, un d'aquests electrons agafa energia i passa al seu estat excitat, que té una energia superior. Molt bé. I què passa? Que quan aquest electró vol tornar a l'estat d'on venia, el fonamental, Sí. emet una determinada radiació Sí? amb una determinada longitud d'ona, que és característica de cada element. La qual cosa fa que cada element surti d'un color diferent. Molt bé, ostres, que interessant això, Pep? I tant. És per això, Laia, que cada element té un color característic, però a vegades costa molt de diferenciar els colors, i per això es van inventar l'espectroscopi. Avui tenim un aquí, que és aquest d'aquí. Cada element marca unes ratlles característiques úniques, que és com si fos l'empremta digital o el codi de barres d'un element determinat. Sí, però aquest aparell és molt complicat. Sabeu que en podem fer de casolans d'espectroscopis? Caram, a Aquí veure, en tenim Pep, un. Això és un espectroscopi casolà. doncs retiro El aquest. podem fer tots a casa. Només ens cal cartolina de color negre per fer una caixa negra, a l'interior de la qual hi posarem un tall de CD d'un compact disc, que ens farà de prisma per separar-nos la llum amb tots els seus components. Mira, veient a través d'aquí, veiem sobre el CD tots els colors de l'arc del Sant Martí, però en falta algun. I què són aquests colors? Les línies típiques del coure. Ah, que bé, que bé. Escolta'm, aquesta flama és molt xula. Què et sembla si anem a fora i fem una flama a l'engròs pels nostres amics de Copèrnic? Una d'espectacular, va. Anem cap a fora. Anem cap a fora, Som-hi. vinga. Molt bé, Pep, Laia, ja som aquí. Anem a fer l'últim experiment i aquest cop el farem llançant una flama amb una sal de coure. Però el farem a l'engròs, que sí? La farem a l'engròs, amics. Esteu preparats? Oh! Ah, que guapo. Pep, Laia, fins la propera, amics. James Bond tornarà un altre cop. Fins la propera. Arribem ja al final del Copèrnic d'avui, però no correu, que abans us vull explicar, com sempre, una curiositat. I avui va sobre el mar Mediterrani. Us heu preguntat mai per què és blau?
Sembla absurd reafirmar el color blau del mar. Potser sempre l'hem vist així perquè és el mar de casa nostra i ens sembla que això és habitual. Però no us enganyeu, perquè no sempre és així. En d'altres indrets del món, el mar té un color que pot tendir cap a més grisos i també cap a més marronós o verdós. En canvi, quan mirem a la Mediterrània, sempre la veiem més aviat blava. Això és degut a que té una proporció molt més baixa de fitoplàncton. Un fet que, ens agradi o no, indica la pobresa biològica de menys productivitat. Si ens parem a valorar-ho, el fitoplàncton, unes petites algues en suspensió, són la base de la cadena alimentària de tot el sistema marí. Quan aquest fitoplàncton és abundant, això es tradueix també en una major quantitat de peixos i altres organismes, i per tant en una riquesa pesquera molt més gran. Doncs bé, ara que ja sabeu per què el Mediterrani és blau, ha arribat l'hora de recollir. Nosaltres us esperem d'aquí una setmaneta amb més reportatges, entrevistes, experiments i una nova curiositat. No ens falleu, us estarem esperant.